Hola amigues, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. En aquesta ocasió el que farem és un quadrant. Això és un coixí sense cap mena de cremallera ni sense res. És el més fàcil que hi ha. L'altra vegada us el vaig ensenyar en cremallera, doncs aquesta vegada us l'ensenyo a fer així. Val? Amb aquesta peça que va sobreposada, cruzada per dintre. Això us servirà, en aquest cas, per fer un coixí, però també per fer les coixineres d'uns llençols, per exemple. És el mateix sistema, eh? Vinga, comencem! Per començar, cadascú tindrà la seva mida de coixí. Jo, en aquest cas, en tinc un que fa 55 per 55. Per tant, com que he de deixar 2 cm més de costura, tallaré 57 per lo que és tota la llargada de la roba, que és de 1,40 m, la luneta. Ajudant-vos d'una esquadra, marqueu-ho bé perquè no quedi tort. Ara el que farem serà retallar el nostre rectangle. En el meu cas és de 57 per 1,40 m. Si, per exemple, vosaltres féssiu un coixí de 40 cm per 40, que també és una mida bastant habitual, el que hauríeu d'haver fet és tallar l'amplada 2 vegades, o sigui 40 i 40, 80, més 25 cm més extres, que són el que creuarà de més a més. Veieu? Això és el que serà l'amplada del coixí per tota la llargada. Ara el que farem serà una voreta estreta a el que és aquesta punta curta i a l'altre extrem, les dues parts. Vinga, anem a fer la voreta. Ara, segons la mida del coixí que tindreu, en el meu cas és de 55 cm, doblego així d'aquesta manera i el que em sobra, en aquest cas, són una mica més de 20 cm, que ara doblegaré per sobre i subjectaré amb agulles. Ara el que m'ha quedat és un quadrat de 57 per 57. El que farem a continuació serà cosir els dos extrems. Aquí no. Polirem bé amb l'overlock els dos extrems que acabem de cosir.
Ara ja el tenim. Veieu que fàcil? L'únic que hem de fer és girar-lo. Ajudant-nos d'una pinça, posarem bé les cantonadetes. Ho planxarem perquè ens quedi perfecte. Ja podem posar el nostre coixí a dintre. Si el que voleu és complicar-ho una miqueta més, sempre podeu fer un parell de traus i botons forrats, per exemple. Veieu que xulo ens ha quedat? Podeu fer-ho de diferents mides i aquí podeu veure com quedarien. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. I recordeu que si feu alguna de les nostres coses, etiqueteu-nos. I així entrareu a dins del sorteig que tenim actiu fins al 4 de juny.